Bé, totes les caramelles que hem interpretat fins ara eren caramelles, excepte Ous Pollastres, que és una caramella popular que va arribar aquí al poble, no sabem com. Totes les altres caramelles són caramelles del mestre Sabater. La que interpretarem ara també és d'un compositor del poble i l'ha mestrat enguany. I a més una caramella que parla del nostre poble. El compositor és Sebastià Gironès. I la caramella canta i vola. Per ser Albert.